M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat, prometen... Bon dia, bona vesprà, gent de Pego i d'Aia, que ens escoltem. Estem dimarts 7 de març. Avui parlarem de la segona fira de Binatural de diumenge passat, del 5 de maig. Encara que no crec que siga la bona persona per a parlar d'aquest esdeveniment, com bon francès no necessite cap agraïment. El fet és que estic super content, és el segon i ja és un pas al davant. I jo crec que, encara que al final d'aquest capítol parlarem dels punts a millorar, podem dir que és un èxit. Doncs començarem per agraciar tothom que ve, que participa, que ajuda, que dona vida a aquesta trobada amb solet, quan veiem que el dia dilluns després va fer una ruixa així a Pego, una bona ruixa. Tenim Dioniso sempre que ens protegeix d'intemperi i del mal oratge. Gràcies a ell. A començar per els patrocinadors, sense qui no podria ser possible. L'Ajuntament de Pego i els seus serveis tècnics, l'associació Comerç Pego, la nostra cooperativa Coopego, la Despesa Mediterrània i també la Rouge. Gràcies a l'Ajuntament de Pego no diré mai prou. Sense la nostra vila de Pego, i quan jo parlais de l'Ajuntament, jo parlais de tots els pegolins. L'Ajuntament és nostres. Radio Pego fa part totalment de la vila. I sense això no podria ser. Donc, gràcies a tots els pegolins, encara que no han vingut a la nostra festa, heu participat a que es faça. I això, moltes gràcies. Gràcies a tots els vinyaters. Un salut perquè no han pogut a l'últim moment venir, que m'han cridat totalment amb pena. No podem venir. Pense a Sergi Serrano de Terra Alta, que estava malalt, a Andrés de Casa Balaguer, que al final estava impossible, a Hilarion de Soplalevant, que tenia una festa fireta el mateix cap de setmana i que no ha pogut trobar un ajudant. Un salut a ells i han faltat una bona festa per l'any que ve, segurament. Una cosa més, voldria sincerament graciar les parades de menjar, perquè hi havia vi, però un vi sense bon menjar. Quan vaig presentar-vos la fira a l'últim capítol, vam parlar del bon menjar que havia fallat a la primera edició. Enguany, jo crec que vam tenir persones, productes de categoria. Jo pense amb Ruben de Gandia, que va fer unes pizzas increïbles. Pilar, que estava l'any passat i que a les dos ja havia esgotat tot que havia portat. Stils, que amb preparacions del terreny, amb productes del terreny, totalment la filosofia que intentem de compartir. La tia Tula de Villalonga amb tots els seus formatges i els embotits de Torralba, d'ací de Pego. Productes d'ací, per gent d'ací. Més que vins, més que menjar, teníem el vi de taronja de Sauro, d'oliva, excepcional. Per acompanyar el tast, el menjar, la música. Moltes gràcies a Jota Martínez, que ens ha encantat amb els seus instruments, amb les seves cançons, i Miquel Perelló i de la seva guitarra. També tindrem un punt a millorar que
parlarem després. La publicitat, la comunicació que vam tenir amb la Marina Plaza, amb Radio Pego, amb la revista alemana Costa Nachrichten, gràcies a Annen, i a punt que va venir fer un reportatge i jo trobé que van resumir, vam donar totes les ciències del binatural del nostre projecte en 30 segons. I moltes gràcies a ells per això. La Fira de Pego és una fira virtuosa. És a dir que us convidé a escoltar el reportatge de Apunt. És una consciència, una filosofia de produir, d'elaborar productes sans i d'una manera sostenible. Sembla que avui és un poquet el camí on podem anar. Somnier d'una DO, una denominació d'origine que passa al tot ecològic i que s'encarrega, perquè és un cost per als productors, però que s'encarrega de pagar que costa la certificació. Perquè són la gent que fa les coses bé que han de pagar. Jo trobé això un poquet estúpid. Ja a França hi ha una denominació que van passar al 100% ecològic i jo crec que és la millor manera avui de fer un pas de costat i de trobar una forma de singularitat. Una denominació d'origine que estiga controlada o protegida és defensar i pensar al futur d'un territori. És més que publicitat. I jo trobo que un camí sostenible és la via, la millora per la gent del territori, per els productors del territori i per la gent que compra els productes. Ja hem notat uns punts a millorar per la tercera edició, perquè parlem ja de la tercera edició, com punts d'aigua que van faltar. Això segur, tenir fons d'aigua dins l'espai, una música més al centre per protegir els nostres músics, amb un escenari baixa, uns rotolls a les parades per donar el nom del vinyater i el poble d'on ve, taules més per al públic, encara que hi ha molts de punts per sentar-se, per menjar, segurament és més pràctic de tenir una taula. Això, sempre les coses poden millorar. Crec que enguany hem fet una molt bona feina, sobretot les nostres voluntàries, que jo vull graciar de nou. És un equip, d'alto baix la mateixa que l'any passat, i amb qui tothom ha pogut comptar. Gràcies a tota la gent que ha vingut i també que no han pogut venir, que vindran segurament l'any que ve. No veig res que podem pedir una tercera edició, que podem esperar d'un futur de la Fira de Pego. Per què no una fira internacional del vi mediterrani? A començar per les illes, podríem convidar un o dos vinyaters de França, d'Itàlia, de Grècia, de tota la corona mediterrània. És una cosa que podem aconseguir així a Pego. Gràcies a tothom, salut i vi! I és moment d'estar units